soc la Laura Alcalá Freudenthal, de la companyia La Súbita, i us animo moltíssim a venir a veure Ona. Ona és un espectacle de dansa, objectes, llum i música en directe amb un cello, que està dissenyada específicament per a infants de 2 a 5 anys, i bàsicament parla de les ones d'una manera poètica i abstracta. Ens vol com fer reflexionar sobre les ones que ens envolten. Des d'un punt de vista de la mirada com de la física, no? més científic, sense abordar-ho de manera científica en cap cas, sinó d'una manera artística, poètica, abstracta. I sobretot com planteja aquesta idea de com els hi puc explicar als meus fills, que tenen aquestes edats precisament, com les seves accions tenen conseqüències més enllà d'elles mateixes i a mesura que es va obrint el cercle. Com el que jo faig aquí té conseqüències a l'altra banda del món i és important tenir en compte aquestes ones energètiques que ens uneixen totes. Per tant, planteja una miqueta una mirada com ambientalista i respectuosa cap al medi ambient i cap a les persones que ens envolten. Així que us animem moltíssim a venir-la a veure. Gaudiran, els infants gaudeixen moltíssim, es posen aquí a prop de l'escena amb nosaltres, tenen una experiència molt propera. Ja et dic, música en directe, dansa, llum, objectes, això és escenografia, però evidentment canvia molt quan posem les llums. I us convidem a venir, de veritat en gaudireu i podreu extreure'n moltes cosetes per treballar a l'escola des de diferents punts de vista. Gràcies i esperem veure-us aviat.